Hola, benvinguts al Forcat. El meló d'Alger és una de les fruites de l'estiu, però curiosament, aquestes setmanes, protagonitza l'actualitat per notícies negatives. D'una banda, ha d'assegurar que la seva producció al nostre territori s'ha reduït un 30% en els últims 7 anys. I d'altra, la Unió ha denunciat que la gran distribució ven a la baixa el preu del meló d'Alger en els centres comercials. Tant és així que si la passada setmana la Unió denunciava a Dia per vendre baix de preu l'arròs, ara està fent el mateix, o ha fet el mateix, contra Alcampo per vendre el meló d'Alger a 0,29 euros quilo dins d'una de les seues campanyes d'oferta. Està claríssim que les organitzacions agràries estan en peu de guerra contra aquestes pràctiques abusives, encara que de moment no s'ha confirmat cap mobilització massiva. Pel demés, la xilella continua preocupant-nos. Les últimes novetats són que ja coneguem la subespècie de xilella detectada a Guadalest. Es tracta d'una subespècie que pot afectar a prunera, fresquilla, roure, plàtan i naviu, a més d'ametler. Es coneix com el nom de multiplex. En aquest sentit, mireu, perquè la Unió ha convocat cursos informatius en Altea i en Callosa d'en Sarrià. El d'Altea serà el dimarts dia 18 en el Saló d'Actes de la Cooperativa i el de Callosa en lo que és la Casa de la Cultura. Són xarles gratuïtes. Vos recomano seguir el programa d'aquests cursos d'organitzacions i també de conselleria, perquè s'estan convocant moltíssims per estar ben informat, que és vital per a fer-li front a aquesta plaga. Però hi ha més coses, hi han passat més coses. Vos les contem. La Unió de Llauradors denuncia una gran proliferació d'incendis en camps i també en solars abandonats de les poblacions i de les ciutats de la Comunitat Valenciana i aposta per establir penalitzacions als propietaris que no mantinguen en condicions mínimes els seus espais i territoris i també incentius fiscals a aquells que sí que cuiden els seus cultius. Des d'un camp de la Pobla de Vallbona ens informa Patricio Ortiz. Contamos, Patricio. Sí, Silvia, fins ara els incendis es produïen a les zones forestals, però en les últimes setmanes s'han proliferat les cremes i els incendis en zones que són agrícoles, tot per la deixadesa dels agricultors i també per la brutícia que s'acumula. Bé, tenim amb nosaltres a Pepe Serra, que és secretari comarcal del Camp de Túria de la Unió. Pepe, primer que res, per què s'arriba a aquesta situació? Bon dia, bon dia. Això és degut a la falta de rentabilitat de les collites en el camp, que això ho tenim al primer ordre del dia, i després el tema de la mala programació dels ajuntaments en el tema urbanístic. D'acord? Entonces, pues, s'aplega als bancals abandonats i s'aplega a el que estem mirant, als incendis, a les plagues en el camp, tenim rates, tenim conills, mos afecta de totes les maneres i en l'estiu tenim els incendis. Els segurs es fan càrrec d'aquests incendis? Els segurs se fan càrrec, tenim una franquícia d'un 30% de franquícia, però que sàpiga tot el llaurador que si té el segur contratat sí que pot acollir-se a cobrar aquests danys. Ara, té que superar el 30% de danys. Quines mesures esteu adoptant o s'estan adoptant? Per part dels ajuntaments sí que me costa, o mos costa a tots, així en la comarca, en el qual pues, estan enviant, n'hi ha queixes per part de propietaris que se queixen de que el bancal lindant no està en condicions. Van i se queixen els ajuntaments. Els ajuntaments estan enviant cartes certificades en el qual pues, estan dient que per favor que netegen això o si no se prendran altres mesures. Gràcies per atendre'ns, estarem pendents d'aquest tema. Al vostre servici. Doncs Sílvia, això és tot el que vos podem contar des d'ací. Només recordar una cosa i és que fins al proper 16 d'octubre està prohibit qualsevol tipus de crema agrícola prop de les zones forestals. Això és tot el que vos podem contar des d'ací. Gràcies, Patricio. Bueno, i moment ara per a tranquil·litzar a l'audiència, o almenys això asseguren els tècnics. El cas és que s'ha parlat últimament de la muerte súbita en tarongers. I com és normal, i en plena lluita contra la xilella, el Forcat s'ha ficat mans a l'obra per tal d'informar-se. Així que anem allà. La mort súbita afecta les arrels dels tarongers, privant-los dels seus nutrients i causant una espècie d'infart. El seu diagnòstic és quasi sempre tardà. Com no se sap amb certesa quin és l'agent causal de la malaltia, solament és possible descobrir que els arbres han sigut infectats després de l'aparició dels símptomes. En la Unió no tenim constància d'una malaltia coneguda com a muerte súbdita. Sí que és veritat que si tu vas pel terme veuràs tarongers morts, però bé, perquè s'han assecat, fitòftora, problemes de fitòftora,
però no tenim constància de que hi hagi una muerte súbita, una malaltia coneguda com a muerte súbita dels tarongers presents en el nostre territori. Un d'ells és la pèrdua de la lluentor de les fulles. A voltes poden passar fins a 2 anys fins que aquestes manifestacions clíniques es materialitzen en les plantes. A València ha sigut un mitjà qui ha alçat esta setmana la veu d'alarma advertint que s'havien detectat arbres engroguits amb esta sintomatologia. La pregunta era inevitable. És una amenaça real? Ens asseguren que no. Que no tinc constància de la presència massiva de el que anomenen en els mitjans de comunicació, en algun mitjà de comunicació, muerte súbita. Anem a veure, la muerte súbita es produeix per una quantitat, una sèrie de malalties que estan presents en tot el món. El que no tinc constància jo és ni la quantitat ni la intensitat ni siquiera que n'hi hagi aquesta presència. Almenys el que tots asseguren és que el que no s'ha detectat en aquestes plantacions és el greening. Així és, però com en tot no hi ha que baixar la guàrdia. I per últim, donat que la sequera és part del problema de plagues i de malalties, actualitzem dades de recursos. Com estem esta setmana? Es maneja ja la negociació del gran pacte de l'aigua? La reserva hidràulica espanyola està al 51,4% de la seva capacitat total. Els embassaments emmagatzemen actualment 18.791 hectòmetres cúbics d'aigua, disminuint en l'última setmana en 607 hectòmetres cúbics, el que suposa un 1,1% de la capacitat total dels embassaments. Així que encara que ha plogut i en algunes zones de la Comunitat Valenciana hem vist pluja torrencial, no han millorat les reserves. A la conca del Xúquer estem al 34,4%. I respecte al gran pacte, el Ministeri ha iniciat ja una ronda de contactes amb les comunitats autònomes que es perllongarà durant tot el mes de juliol per avançar en el procés de debat que doni lloc a un pacte nacional de l'aigua que amb la màxima participació, diàleg i consens doni resposta als principals reptes de la gestió de l'aigua en el nostre país. I així tanquem el programa. Per cert, si este cap de setmana esteu a València, la plaça de l'Ajuntament acull la primera edició de la mostra de vins d'estiu de la Fira de Juliol, organitzada per Proava. Així que avui hem parlat de xilella, de meló d'Alger, de plagues d'àvia i sempre, això sí, el mateix missatge. Cal consumir productes valencians perquè nosaltres el millor ho tenim a casa. Adeu!